Vale. Ara que no ho puc obrir. Total, quan? Ara. 195. No, no, no. Sí, sí, sí. No, no, no. No, sí, sí. No, sí, no. Sí, sí, no. Bueno, Sí, sí, no. Sí, sí, sí. Sí, no, no. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Bueno, aquesta com que ja creus la donarem com nul·la. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, res i no, la última. Vale. Sí, sí, no. Sí, sí, sí. A veure, aquí hi ha dos paperetes, una no la comptaré, en comptarem una, sí, sí, no. No, no, no. Sí, sí, no. No, no, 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 no. Aquestes són creus, la donem com nul·la. Aquestes també són creus, nul·la. 3 nul·les més. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, no. Sí, sí, no. Sí, sí, no. Sí, sí, sí. No, no, no. No, no, no.
Sì, sì, no. Sì, sì, no. Sì, sì, no. No, no, sì. No, no, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, no. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. No, no, no. Sì, sì, sì. Aquí tachem, bueno, fan això que no serveix. Nul·la. Sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, no. No, sí, no. No, no, no. Sí, sí, sí. No, no, no. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Una nul·la perquè no sé què hi posa, però com que no es pot d'això, és nul·la. Sí, no, sí. Sí, no, sí. Sí, sí, no. Sí, sí, sí. Sí, sí, no. No, no, no. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. No, no, no. Sí, sí, no. No, no, no. Sí, sí, no. Sí, sí. No, no, no. Sí, sí, no. No, no, sí. Sí, sí, no. No, no, no. No, no, no. Sí, sí. Sí, sí, només, la primera i la segona, Sí, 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 no. Ai.
Sì, sì, no. Sì, sì, no. Sì, sì, no. Sì, sì, sì. No, no, no. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, no. La segona sí i la tercera no. ¿Vale? Sí, sí, no. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Aquestes estan tatxades. No, nul·la. No i sí. La primera no i la segona sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, no. Sí, sí. Bueno, llavors el no el marquem creus, la donem com a nul·la. La donem nul·la aquesta? Bueno, jo la considero perquè... Vale. Sí, sí. Sí, sí, no. Sí, sí, sí. Sí, sí. Primer i segon, eh? Sí. Sí, sí, no. Sí, sí, sí. Sí, sí, no. No, no, no. Sí, sí, sí. No, no, no. Sí, sí, no. No, no, no. Sí, sí, no. Sí, sí, sí. Sí, sí, no. Sí, sí, sí. Sí, no, no. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. No, no, no. Sí, sí, sí. No, no, no.
Sì, sì, sì. No, no, no. Sì, sì, sì. No, no, no. Sì, sì, no. Sì, sì, no. No, no, no. Sì, no, no. Sì, no, no. Sì, sì, no. Sì, sì, sì. Sì, no, no. No, no, no. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Questa sta tacciata nulla. No, no, no. No, no, no. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, no. Sì, sì, no. Sì, sì, no. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. No, no, no. Nulla. Nulla. No, no, no. Sì, sì, no. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Nulla. Sì, sì, no. Nulla. Sì, sì, sì. Sì, sì, no. Sì, sì, no. Sì, sì, no. Sì, sì, no. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì.
Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. No, sí, no, no. Sí o no? Sí, no, no. Sí, sí, sí. Aquí, bueno, hi ha un comentari, com abans n'hem donat una de nul·la, aquesta també la donarem. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, no. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Que n'hi ha dos. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, no. Sí, sí, sí. Nul·la. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. No, no, no. Sí, sí, sí. Sí, no, sí. Sí, sí, no. Sí, sí, no. Sí, no, no. S'ha acabat. Vinga. Les manos sempre bé. Mira, a veure què serien 139, 40 de justos, 132... Hi havia una calculadora per aquí fora. Ah, no, bueno, no, com que tenim així amb... Mira, amb la primera pregunta d'estàs d'acord en la baixada de densitat d'habitatges que proposa el POUM, de 6 en surten 139 i de nos en surten 40. Amb la segona, de considera raonable conservar el casc històric tal com es proposa el POUM, de 6 en surten 132 i de no en surten 47. I amb la tercera i última, creus que la Granada podria oferir més sòl industrial que el que marca el POUM? En surten 81 de sí i de no en surten 95. De blancs no n'hi ha hagut cap i de nuls n'hi ha hagut 15. Aquest seria el resultat de la consulta.
Molt bon dia. Ja ha acabat aquesta setmana de consulta popular que l'equip de govern ha fet en relació al POUM, amb una sèrie de 3 preguntes en concret, i que els granadencs i granadenques han tingut temps durant tota la setmana per venir a votar. I haig de dir que l'única paraula que se m'acut veient el resultat de la gent que ha vingut a votar és un autèntic fracàs. És a dir, d'un cens de 1.721 persones amb dret a vot a partir dels 16 anys, només han vingut a votar 195 persones, que representa un 11%. Per tant, jo penso que han fet el ridícul, novament, l'equip de govern ha fet el ridícul amb aquesta proposta de consulta popular. Ja vaig dir-ho en el seu moment que no era el moment de fer aquesta consulta. Hi ha temps de fer-ho si s'escau en l'aprovació provisional. Ara encara estem amb l'aprovació inicial, que encara no s'ha fet. Hi haurà 60 dies per d'exposició pública, hi haurà al·legacions segurament dels granadencs i granadenques que ho desitgin en forma general al pla general o en qüestions concretes que els afectin. Per tant, hi havia temps a sobre de fer-ho més endavant. Jo entenc que ara han fet el ridícul, no era el moment de fer-ho i per tant, evidentment, diria que quasi me n'alegro que hagi sortit aquest resultat tan nefast. Haig de dir també que les preguntes han sigut preguntes trampes, que no han estat consensuades, que s'hauria d'haver parlat amb l'oposició sobre aquestes preguntes, però evidentment l'equip de govern i l'alcalde en concret van a les seves qüestions i per tant a l'oposició no ens tenen en compte. Per tant, res més, valorar evidentment que la gent que ha vingut a votar, agrair-los el fet que hagin vingut, però que evidentment haig de dir que no ha servit de res pels resultats que hi ha hagut. Gràcies. Bé, bon migdia. Ja s'ha acabat el recompte d'aquesta, en podem dir, consulta popular de cara al nou planejament. La participació ha sigut d'un 11%, són 1.721, que són 195 vots. O sigui, és pràcticament ridícul o no. Després d'estar una setmana, podíem dir, les urnes obertes, no? 139 han dit que sí, la primera pregunta, 132 la segona i 81 la tercera, no? En 40 que no la primera pregunta, 47 que no la segona i 95 que no a la tercera. Resulta d'això, que sembla ser que la gent que ha anat a votar potser ha sigut per interessos, no? Després que hi ha hagut una setmana on s'ha volgut una mica, en podríem dir, polititzar el tema de les al·legacions, s'ha sortit per televisió a la Granada desmentint unes coses, uns papers que vam passar nosaltres concretament per les cases, per tot el poble, però que es havia fet abans que hi haguessin les bústies, o sigui, la consulta oberta, la papereta per votar, es podia anar a votar. Això sembla ser que ha sigut un tema que ha portat una mica de controvèrsia. El que queda clar que per molt que hagin volgut escriure i explicar que el que deien nosaltres no era correcte, la prova està que sí, que els papers són els que canten i els que surten a la llum. Per molt que vulguin fer veure garses per rius, és que no. Jo emplaço que si algú durant aquesta setmana no han volgut fer més soroll, però si algú vol venir que li expliquem bé els temes que potser de vegades són complexos, s'explicarà, però les fotos, inclús que es van intentar ells ensenyar, no són les que realment es podia explicar, perquè el que han explicat són coses que no són completament certes. No entrem ara més en polèmica, el que sí que demano que si algú, repeteixo, si algú vol venir a consultar i a fer una pregunta sobre el tema que està passant aquests dies, creiem oportú, nosaltres ho respondrem completament amb els papers sobre la taula. I després ara està a mans de l'equip de govern, si això interessa portar o no aprovació. Ja veurem els dies que aniran passant, tot el que anirà passant i les coses com acabaran. Per part meva res més, molt bon dia i ja, com he dit sempre, ja ens anirem veient. Molt bé, adeu. Bon dia. Hem acabat ara ja el recompte de la consulta popular i crec que valdria la pena fer d'entrada un titular. És la primera vegada que es vota a la Granada amb una consulta popular.
Per tant, jo crec que possiblement la participació no ha estat un èxit, però jo crec que el més important de tot és que per primera vegada des de l'Ajuntament es promou una consulta per un tema que és cabdal també per la Granada. Amb el resultat nosaltres el valorem positivament. No? Estem parlant de que en la primera pregunta voten sí 139 i voten no 40, en el que vol dir que de la participació aproximadament entre un 70% aposta per aquest sí. En el segon, de 132 vots a favor i 47 en contra, més o menys les proporcions són similars. I en la tercera sembla que la majoria, en aquest cas per molt poca distància, 95 diuen que no i 81 diuen que sí. De tot això, doncs, com és evident, ens deixa un missatge que nosaltres a partir d'ara, doncs, com és normal, l'entendrem i a partir d'aquí intentarem doncs, analitzar-lo i veure cap a on caminem. Crec que les consultes estan justament per això, per poder preguntar a la gent què en pensa, de les coses importants i aquesta ho és molt, perquè aquí estem parlant del que serà el nostre poble pels propers segurament 30 o 35 anys, i per tant valia la pena fer la prova. Ha votat qui ha volgut, o sigui, això és democràcia pura o dura, encara que a alguns no els hi agradi. Ha votat poques persones? Sí, el maco fora que en les consultes també hi participés moltes més gent, però ha votat qui ha volgut. Per tant, no hi ha hagut per part de l'Ajuntament ni per part de ningú la pressió de que no vingueu a votar, sinó tot el contrari. Hem fet tot el que hem pogut perquè la gent voti. Per tant, contents com a equip de govern, content com a alcalde del resultat, i a partir d'ara jo crec que s'obre un nou escenari en el que espero que els partits polítics que tenim la responsabilitat de resoldre aquest tema, entre tots plegats acabem de tirar endavant i espero que l'aprovació inicial no sigui un problema per aquest Ajuntament. Moltes gràcies.